Xbox. National Geographic. Al planeta Terra hi ha moltes espècies animals. Centenars, milers, centenars de milers, milers de milers, centenars de milers, milers de milions, milions de milions... Però només una és capaç de raonar. No m'ho diguis! L'ésser humà! Exacte. Avui, a National Geographic, els fans. Hola, sóc en Bob. L'ésser humà és l'únic animal que venera altres exemplars de la seva mateixa espècie que viuen millor que ell, són més guapos que ell i més feliços que ell. Charlie Sheen, Charlie Sheen! Sóc el teu fan número 1. Digue'm alguna cosa. Mira'm, toca'm. Oh, gràcies, Charlie Sheen. De fans n'hi ha moltes varietats, però totes tenen trets en comú. Ah, Justin Bieber! George Lucas! Stephen Hawking. De vegades, alguns fans obliden que els seus ídols són simples éssers humans i se senten decebuts quan els coneixen en persona. Paul McCartney, tu em vas parlar I want to hold your hand i em vas dir que em volies agafar la mà. Aquí la tens. Oh! És tota teva, eh? Però què? Seguretat! I per avui s'ha acabat. Fins al pròxim capítol de National Geographic Animal. Els animals racionals que han aparegut en aquest documental no han estat maltractats. Bé, alguns sí. Doncs que sàpigues que els teus discos en solitari són una merda.